Bueno, primer les persones, sempre, i no els bancs ni la pedra. Lo primero les persones. I les persones necessiten treball, vivenda, sanitat i ensenyament públic, renta bàsica i vida digna. I per què no? Democràcia. I a Catalunya la democràcia passa necessàriament per el dret a decidir. Hem de decidir què fem, com ho fem, perquè som gent adulta i perquè som gent molt sèria. I aquesta democràcia l'està reivindicant molta gent, de diferents maneres i amb noms diferents. Una gent diu Pla de Rescate Ciudadano, una altra diu Proceso Constituyente, una altra es diu Bola de Nieve, hem de guanyar els parlaments també, i altres diuen Procés Constituent. Jo estaré amb ells, amb tots. Per què? Perquè el 99% de la nostra població necessita un procés democràtic que faci possible que el que som i el que volem ser decidim nosaltres. Necessitem un imaginari col·lectiu de tots i totes, del 99%, per la democràcia i perquè és necessari parar els peus a l'1%, als bancs i al sud financer i als governs que li donen suport. Necessitem un procés constituent. Jo participaré, espero que tu també.